Molt bé. Ja pot seure, princesa, i el Sant Jordi també. Podeu assentar-vos aquí al palco. Cuidado. El tro, no això, el tro. Molt bé. Bueno, com tots sabeu, Sant Jordi representa juntament amb el senyor Sebastià, que avui l'hem transformat en Sant Jordi, en representació de tots els cavallers, i tenim la nostra princesa Simfronícia, que sempre ens acompanya. Un aplaudiment molt fort per a ells dos. També ens acompanya representant el castell de l'Ajuntament de Bellpuig, avui ho diem així en tona medieval. Vingut la comtessa Cristina. I moltes felicitats a totes les princeses i els cavallers que tenim aquí. I bé, que passeu una bona diada de Sant Jordi i fins l'any que ve. Gràcies a tots. Molt bé, doncs, abans de repartir, per fer una miqueta més cultural l'acte, hem preparat unes poesies breus de Sant Jordi i és un bon moment per llegir-les avui que tenim aquí el cavaller, a la princesa i a la condessa. Començarem amb una de les rapsodes poetisses més importants que tenim aquí a la residència, l'Anna Roset, que un aplaudiment per a ella, vinga. Diu Abril, de Miquel Martí i Pol. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Sant Jordi és un dia gran, per Catalunya molt important. Els catalans tenim l'honor de tenir-lo per patró i gran cavaller. La llegenda ens diu que un drac matà i amb el seu valor una princesa salvà. De la sang d'aquest drac dolent en brotà un roser brillant com l'argent. A la donzella una rosa va regalar i en agraïment un petó a la galta li va fer a aquest noble i valent cavaller. El cavaller enamorat, de la Montse Ginesta. Soc un cavaller de ferro, coure i llautó, però tinc el cor de nata, mel i cotó. I avui et porto una rosa i un petó! De color blanc i a l'escut de Catalunya les 4 barres de sang. D'aquestes barres la història estan escrites amb lletra d'or per saber-les de memòria i gravar-les en el cor. Quan torneu a vostra terra, brodeu-lo al vostre penó i xupant 4 ditades del brau sous a l'escut blanc i ens hi quedant ensenyalades les 4 barres de sang. Els espanyols també en ses armes, però els catalans tota la vida dintre el cor. Ja està. Molt bé! Morena de la serra, d'un serrat estel, il·lumineu la